Bé, bona tarda i gràcies a la gent de Som Espluga per convidar-me també a ser aquí. Clar, després del que hem dit la Gabriela i la Magda, què més puc dir jo? La veritat és que m'han fet posar una mica tendre i m'han fet mirar enrere. M'han fet recordar moments molt importants d'aquests darrers anys que he tingut el privilegi de poder viure en primera persona, no? I això ho faig molt últimament, penso molt en tot el camí recorregut, no per mi, per la gent d'aquest país, no? I per les institucions d'aquest país. I quan hi ha persones que nosaltres tres i tants altres ens passem les setmanes anant a xerrades, a debats, arreu del país, no? I et fan moltes preguntes, i moltes de les preguntes ara ja van canviant. La darrera setmana, els últims 10 dies ja no són com eren abans. Però et solien, almenys a mi, em solien preguntar, però això ho farem? Això ho podrem fer? Això ens ho deixarem fer? I que té molt de veure amb moltes coses, amb una mena de caràcter descregut, si vols, amb una mena de... un caràcter descregut que ve, doncs, també de tants fracassos, no? Fracassos històrics, no? Després de negar-te tantes coses i de dir-te que allò que vols no pot ser, no? De tants disgustos, no? com a poble i com a individus, individues. Doncs ara això ha canviat molt. I jo també penso que ara, com deia la Gabriela, això no té marxa enrere i que tothom que esteu aquí, si no ho teníeu clar, ho heu de tenir molt clar. Perquè això que estem fent no és un bluff, no és un enganyabobos, que en diuen a l'Hospitalet de Llobregat, que és on jo visc, no és una manera de fer passar l'estona, ni una manera d'encobrir segons quines vergonyes. Avui sentint la Inés Arrimadas pensava, noia, és ben bé que no saps, ja no saps com tenir els teus ferms odiant algú, no? Perquè és l'única manera que tenen de desmuntar aquest procés. Dir que no és un procés popular, sinó que és un procés d'una minoria, que a més és una elit política, una elit d'aquest país, les 400 famílies famoses, no, que es deien, que a través de mitjans de comunicació multitudinaris i públics han anat menjant-li el coco a la gent i la gent ha acabat dient sí, és això el que hem de fer, però que no ho volen. Molt bé. Ells poden anar pensant que això va així, però, com deia la Gabriela i com deia la Magda, nosaltres sabem molt bé d'on venim i per què hem arribat fins aquí. I ha estat una majoria de persones que han anat orientant, com així ha de ser en democràcia, a les forces polítiques cap on havien d'anar. Jo, pensant en el que deia la Magda de la investidura, el discurs d'investidura al Parlament d'en Pasqual Maragall, jo hi era, vaig ser consellera seva, una consellera molt jove, però jo ja hi era aleshores. Esquerra Republicana en aquell moment vam fer una reflexió de sentit comú, pragmàtica, vam dir, veure, quants diputats tenim ara? En teníem uns 13 abans de les eleccions del 2003 i érem els únics diputats independentistes al Parlament de Catalunya. I dius, mires i dius, molt bé, amb això què podem fer? Perquè, i la ciutadania d'aquest país en aquell moment no volia la independència, d'acord? I aleshores vam dir, d'acord, creiem que hi ha una part important d'aquest país, ja veurem si és majoritari o no, que vol aixecar el sostre d'autogovern, provem de fer un nou estatut. I a més el vam tibar des de les esquerres. Es va començar a treballar uns anys abans al Parlament de Catalunya i d'allà va sortir un compromís. Recordo que aleshores Convergència i Unió no volia reformar l'estatut, s'hi van acabar apuntant, en Pujol deia no ho toquem, no ho toquem que serà pitjor, ho recordo com si fos ara. I finalment, doncs, es va fer el govern catalanista i d'esquerres. Després va venir el que va venir. Però aleshores ja era revolucionari, dintre del context, de proposar de modificar l'Estatut. Els independentistes van fer un acte de ser pràctics i dir és que o avancem una mica més mentre reagrupem forces o no ens en sortirem. I així va anar. I mentrestant intentem créixer. Intentem ser un partit que articuli del centre a l'esquerra d'aquest país. Això és el que aspiràvem també i continuem aspirant. En tot cas,
Si aleshores Esquerra Republicana, en lloc d'això, hagués dit no, no, amb 13 diputats, després en vam tenir 23, proclamarem la independència de Catalunya aquí en el Parlament i arrossegarem i no sé què, allò no hauria arribat enlloc i no ens hauria seguit la gent. Aleshores hauríem estat molt febles els independentistes si haguéssim decidit, sense les forces suficients, tirar endavant un procés d'independència. Aleshores ens hauríem pogut aturar molt fàcilment des de les forces de l'Estat. Ara, i això és una qüestió que vull que tingueu molt clara si no la teniu, ara això no ho podran fer, perquè no som quatre gats, com érem fa X anys, perquè ara som molts, i molts que potser no són independentistes allò amb unes conviccions de dir és que jo, no, sinó que pensen és que no tinc més alternativa que aquesta, per mi, pel meu país, per allò que desitjo, pels meus somnis, pels meus projectes de vida, els meus i els dels meus, no? Per tant, no tinc una altra opció. I que han entès, hem entès, que en democràcia el vot de les persones ha de prevaldre per davant de qualsevol altre impediment que et puguin fer. Evidentment, si hi ha, en absència de violència, evidentment, democràticament, s'ha de poder parlar de tot. Si a més, malgrat que l'Estat espanyol i les forces d'Estat espanyol ho neguin, ens assisteixen drets humans bàsics, com és el dret a l'autodeterminació dels pobles, que no us enganyin, el dret d'autodeterminació dels pobles és un dret inalienable, no pels pobles colonitzats, per tots els pobles del món que s'entenguin com a tals, que tinguin voluntat de sobirania i d'autogovernar-se. Doncs aquest dret d'autodeterminació que l'Estat espanyol diguem-ne, ha signat en els tractats internacionals fa molts anys, però que nega que això faci referència als pobles de dintre de l'Estat espanyol, doncs l'exercirem. I volem fer veure al món que és l'Estat espanyol el que incompleix les seves pròpies lleis, perquè és llei el dret a l'autodeterminació a través dels tractats internacionals que ha firmat l'Estat, que per raons X del seu ADN, de la seva manera de ser, mai no reconeixeran que tenim dret a l'autodeterminació, però la tenim. I com que som majoria i ho volem fer pacíficament i ho farem pacíficament, ens en sortirem. I aleshores, plantejar-se si ho podrem fer o si no, perquè no ens deixaran, oh clar, i plantejar-se si què farem el dia 1 d'octubre o els anteriors quan l'Estat faci H, B o Z. Doncs que faci. Avui ha quedat demostrada una cosa, que aquesta és una cursa de fons i una cursa de relleus, que ve de molt lluny i que continuarà molt lluny i que quan un caigui n'hi haurà un altre que li agafarà el testimoni i que continuarà la cursa. Com nosaltres hem agafat el testimoni de tanta gent que abans ha caigut per l'edat, o per un franquisme que ara per fi vencerem. A mi m'agrada molt dir-ho. El règim del 78 continua viu. S'està esllanguint, però és viu. I el franquisme va fer molt de mal en aquest país. Molt de mal. I a la seva gent. Ens ho va negar tot i ens va humiliar a tantes i tantes famílies i a tantes i tantes persones. Doncs ara ha arribat el moment en què aconseguirem vèncer el franquisme a través de les urnes. Aquest franquisme que encara està instal·lat en molts llocs de l'Estat espanyol, en molts dels tres poders de l'Estat espanyol, en el poder executiu, els governs, el govern del Partit Popular, que encara ara homenatja ministres que van ordenar matar treballadors a Vitòria, el senyor Martín Villa, i això va passar fa 4 dies al Congrés de Diputats. Us sembla normal això? Us sembla que aquest govern es pot donar lliçons de democràcia a nosaltres tres, i el que representem, ja us dic jo que no. O en el poder judicial, que no és, en bona part, un poder objectiu, i ja ens hi trobarem, i ja en parlarem. I en el Congrés de Diputats, vaig acabant. Per tant, hem de tenir consciència d'això, del que fem, del per què ho fem, i que no podran res, poden amb 10, amb 15, amb 20, amb 30, amb 1.000 persones, si vols, que tampoc, però amb 2 milions de persones,
amb 2,5 milions de persones, potser 3 milions de persones o 4 que vagin a votar l'1 d'octubre, què podran fer? Per això intenten atemorir-nos a uns pocs. Al govern, a la mesa del Parlament, regidors i alcaldes, els portaveus parlamentaris. Però podeu tenir molt clar, com a diputades que som, que atemorir-nos gens, perquè tenim molt clar el mandat que tenim. Tenim molt clar la missió que tenim, històrica o no. És una missió pragmàtica, de relleu, d'utilitzar ara el paper que ens heu atorgat per dur a terme una missió. I per tant, aquesta missió la durem a terme. Ens és igual el que passi, perquè portem el pes de la història darrere. Portem el pes d'un país al darrere, de la gent que ens ha precedit, dels que ara són petitons i que esperem donar-los un país millor. I portem el pes de la responsabilitat que si ara no estiguéssim a l'alçada del moment, no ens ho perdonaríem en la vida. En la vida. I sobretot no ens ho perdonaríeu vosaltres, però us ben juro que jo, molt menys que vosaltres, segurament. Per tant, a l'1 d'octubre votar, no? I tots a fer allò que ens toqui fer. Tots rebrem instruccions en el seu moment, alguns dels partits polítics, d'altres de l'ANC, d'altres d'Òmnium, d'altres de l'alcalde, l'alcaldessa, el regidor, la regidora, tots tenim un paper. I aquest paper l'1 d'octubre el farem molt cívicament, molt. És que no trepitjarem ni una mosca, ni una formiga hem de trepitjar l'1 d'octubre, perquè ens miraran amb lupa. Exercirem el nostre dret democràtic i en funció del resultat, que serà segur el que totes diem que serà que sí, doncs aleshores actuarem en conseqüència al Parlament. I si fos que no, perquè som demòcrates, aquest país la gent s'expressa, vota i després passen coses, doncs a convocar eleccions autonòmiques i altra cosa mariposa. I a continuar lluitant els independentistes d'esquerres doncs per tenir un país lliure i socialment just. I ja està. Però com que ens en sortirem... Us ha agradat això, nenes? Molt bé. És que aquests de la mesa tenen més, sempre més temps. Sempre tenen més temps. Ja acabo. Sempre tenen més temps. És que sóc l'última i m'animo, m'animo. Doncs ja està. No tinguem por. Siguem conscients de la força que tenim a les mans i que no us fallarem per res. I ja paro. Ja està. Gràcies, Anna.